Temps era temps que vam sortir de l'ou amb l'hora muscula, pau al coll, la flota al moll, la llengua al cul, amb els símbols arraconats, amb l'aigua a la font, amb les restriccions i l'home del sac. Temps era... Se'n diu dia d'espectadors, més econòmic, però no, dia especials no. Sobretot hi ha un canvi de formal, és a dir, com s'expliquen les històries. És que, clar, el que he dit abans és molt complicat. Hi ha molt, hi ha cinema i cinema. Hi ha molt de cinema comercial, moltíssim, i molt poc cinema no comercial. Aquest cinema també. Temps era temps.